Plats originals, plats elaborats, plats de cuina catalana tradicional. Tot això es podrà trobar en 42 restaurants del Gironès, el Pla de l'Estany i la Selva a partir d'avui. I és que ha començat la Setmana Gastronòmica Gironina, que estrena la seva 32a edició. Es podran tastar aquestes croquetes d'olives i festucs, o una amanida amb formatge de cabra i ventresca de salmó, hamburguesa de vedella amb bolets saltejats i moltes altres exquisitats. I de postres, per exemple, un iogurt artesà o una bona crep amb crema catalana. Aquest és un dels menús que es presenten a partir d'avui a la Setmana Gastronòmica. Plats elaborats, creatius, amb toc d'imaginació que desperten el desig de tastar-los quan els tenim al davant. Productes de qualitat que es barregen amb sabors dolços, agres, salats o amb un toc ben especial. Tot plegat es pot començar a degustejar acompanyat d'una bona copa de vi o de cervesa. Una proposta que inclou moltes varietats gastronòmiques des d'avui i fins al dia 1 d'abril.